la mosca i per llevar els ocells perquè no se mengin les plantes. Bé, com veus, perdoneu, les plantes no, els fruits. Bé, com veus aquí, aquest me té molta de mosca. Com veus aquí, té com un puntet de color negre. Això significa que me l'ha picat la mosca. Com veus aquí, també té un forat, ho veus? Que hi posa el dit i se me veu. Això és la mosca. Però tinc un remei natural. Au, veniu amb jo i ho veureu. Veniu! Bé, com ja vos he dit, tinc un gran problema amb els arbres. Però tinc solució natural. Bé, com veus aquí, tinc un CD. I vosaltres me direu, un CD? Per què? Per tirar-li? No, un CD, com veus, té aquesta part, que brilla molt quan el poses en el sol. I per fer això, necessitam un CD i la corda. Corda! Corda! Tira-me-la. Corda, bonets! Aquí ja tenim la corda. Bé, com veus, fermarem, posarem la corda per dins el CD, un CD que tingueu per casa vostra i no serveixi. Li ficarem més o menys així, un allargar-hi més o menys així, que surti. És a dir, si l'arbre penja, que surti a baix, que el vegin quan se reflexa. Això serveix perquè els ocells no vagin a menjar-se les cireres, els ubercots, quasi tots, les tomàtiques. Però hi ha un gran problema, que un pic els ocells quan s'acostumen a aquests colors diuen, això ja no mos fa res. I hi van i menjar-s'ho. Però això s'ha de fer en quants dies i ho has d'anar mirant, perquè no te passi això. Ara deixaré així, quan ho hagi de penjar a l'arbre, ho faré nu. Bé, aquí, com veus, tenim una botella de lleixiu i aquí baix hi ha una cosa que ara vos explicaré de què està fet. Això serveix per la mosca, perquè no te piqui la fua ni el fruit, que no se mengi. Bé, com veus aquí, tinc la botella de lleixiu, que és de color groc. Si voleu, si no tenim una botella de lleixiu, però tenim una botella i de color groc, un color groc que se vegi d'en fora, un color que cridi l'atenció, ho podeu fer. Però jo he agafat la botella de lleixiu i així no he de pintar. Agafar-me, no? Ai, vine aquí, que t'estim molt. Ai, anava dient, això d'aquí que tinc aquí, això és 6 cuarades petites de sucre, llavors vi normal i aigua. Ara tenim una botella, més o menys, el vi mos ha d'arribar fins per aquí. I l'aigua mos ha d'arribar fins per aquí. És a dir, ha d'haver més aigua que vi. I llavors 6 cuarades de sucre, de cuarades petites, no cuarades soperes. Bé, un pic tenim fet això, que ja tenim la mescla i tot, i tapam això d'aquí dalt, el tapam, perquè si feim així no mos surti. Això, llavors farem el que ara direm. Corda, corda! Epa! Una bona corda! I ara li fermarem així. Bé, el següent procés que faríem aquí seria, amb un berbiquí com aquest, fer-li 4 forats aquí, però amb l'ajuda d'un
major que vengui. Borja! Vine! M'has cridat? Sí, t'he cridat. Que volia res? Escolta, mam, és que aquí hi ha un problema, que jo no puc manejar aquestes eines perquè no tens seguretat. I tu com que fas? Que necessites un millor, no? Que t'ajudi? Claro. Així 2 forats o 3 per aquí, enrevoltant la botella. Vale, cap problema. Sí? Sí. I me'n podràs ensenyar, jo l'altre dia te vaig ensenyar a segar, Claro, tu avui m'ho pots ensenyar a fer això. claro que sí. Lo seu és que comenci a poc a poc, Sí? així la broca ja marca el forat i no se te'n va la broca cap al costat. Comença un altre pic, a poc a poc. No, si m'aniria millor si m'ho poguessis fer Mira, un poc però- més junt. Fa molt de sucre, això, Saps com és que hi pots tant de sucre? Ni idea. Perquè fermenti i quan fermenta fa una olor, perdoneu, més forta, molt forta, i la mosca hi va per aquesta olor tan forta. I claro, sap entrar, però no sap sortir, no? Ara, si t'apareix, ho provaré de fer. Sí, digue el seu. Vinga. Gràcies. I ara, si m'aguantes, mos anirà molt bé. Au. Més fàcil que fer-ho. Què passa, Manot? M'estimes? Així ho faig bé. Perfecte. M'ha anat bé. No podem anar penjant-la ja, o no? Sí. Vinga, anem. No. Bé, ja hi som, no? Ja hi som. Aquí que ha de penjar? Aquí és aquesta. Ja, ja. Aquesta és per la mosca i els insectes que volen. No insectes, me refereix que insectes que fan mal en el fruit. Que s'ho mengen, vamos. Sí. Ja. Aquest intriga l'olor i el color. Me guardaré CD per després. Això ho voldríem posar... Com més a dalt millor o com més a baix millor? Hombre, l'insecte ho ha de veure. Ja bé, on em vol posar? Aquí. Aquí crec que anirà bé. I supos que ha de posar una bona branca. Bé, com veus ja ho tenim posat. No? I ara ja, perfecte, no? Sí. I ni insecticida ni res, això natural. Espera. No hem acabat. Hem acabat. Perquè això, al cap de 15 dies, s'evapora. Claro. I hem de tornar a fer la mescla. Vinga, anem a seguir. Bé, n'exiraré. On li penjaven aquest? Cireres boníssimes. Aquest, ho veurem. Com més amunt millor, com més a baix pitjor? Més a baix, Millor. millor. Perfecte. En aquests arbres això val més que en tinguin un parell, perquè és clar que... Com que té moltes fulles, pot ser que no se vegi, no? Però com que això no pesa, ho poden posar dins una fuga que no Dins una branca que tingui molta força. Sí, que se vegi bé, perfecte. Vol que t'ajudi? sí, que tu és més alt. Ja te baix la branca. Vale. Aquí com que reluce, que diguem, Fa tu. Ja, perfecte, no? Sí. Fa tu. Bé, ja hem acabat de posar tot, no? Sí. Ja me'n puc anar, no me necessites pus. No. Bé, me'n vaig que tinc ja el meu hort i també he de fer el meu hort. Jai? Me'n vull un altre dia quan me necessitis. Au, adeu. Gràcies, Borja. De res. Bé, jo aniré acabant de fer això, aquests discos, i me n'aniré a seguir fent això, que no vull que aquest estiu hagi de menjar fruita picada. Si arribam a 27.000 subscriptors, faré un especial 27 coses sobre mi. Bé, ara sí. Avidoi! Adeu!